De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta 1000 megas. Y ahora, y hasta verano, durante los próximos 6 meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento. Más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente a Adamo a casa. La fibra más rápida del país. Hola, molt bona vesprada. Estem així, este és de Magazine a Telesafor i acudim a esta cita. Ja saben que també, a banda de seguir-nos en la televisió de Gandia i la comarca, Telesafor poden fer-ho a través de per streaming en la web telesafor.com. De què ens parlem avui? D'una qüestió interessant que està relacionada amb el nostre passat, el nostre present i també, per suposat, amb el nostre futur d'investigació en el món de l'arqueologia. En concret, el projecte del qual anem a parlar en este magazine s'anomena ArxBimot. Es tracta d'un projecte per a comprendre l'impacte de la qualitat de les dades arqueològiques en la construcció d'hipòtesis arqueològiques. Tranquils. Va explicar-nos en què consisteix el propi autor d'aquest projecte, que ha estat seleccionat entre diversos projectes europeus d'altres parts d'Europa per a una beca Marie Curie que el portarà fins a Cambridge. Alfredo Cortei Nicolau, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, Alfredo, deia jo, el nom pot assustar a la gent, però explica'ns en què consisteix realment el treball que ha estat seleccionat per a una beca Marie Curie, molt desitjades, i que el portarà fins a Cambridge. Pues, bueno, bàsicament el treball està basat en arqueologia computacional, és a dir, bueno, en utilitzar el poder dels ordinadors per entendre l'arqueologia i les dades que dona. I bàsicament el que tracta un poc és de reflexionar sobre la qualitat de les dades arqueològiques. És a dir, moltes vegades les dades arqueològiques que n'hi ha ens permeten fer un cert tipus d'hipòtesis, però moltes vegades volem anar més lluny del que les dades ens permeten. Amb aquest projecte el que pretenem és entendre bé les dades i entendre bé el que podem fer amb les dades que tenim i a partir d'ahí pensar quines solucions podem donar per a millorar la nostra construcció d'hipòtesis arqueològica. Com comença la teva relació? Perquè tu estàs relacionat en el món de la música, un grup fins i tot amb la teua parella, Elena, que continua en actiu des d'aquesta limitació de pandèmia, però clar, quan comença el teu interès, perquè tu també el formes, vas a la universitat, història, arqueologia, com comença el cuquet en aquest sentit? A veure, a mi la història, els meus amics ho saben, sempre m'ha agradat, de tota la vida. I llavors jo, primer, jo era músic professional i bueno, pues, anava pegant voltes pel món, el que siga, i mentrestant anava traguant-me la carrera d'història per la UNED. Entonces yo fui al revés que las personas, que solo entraron en una carrera y fan el hobby de la música, pues yo fui al revés. Yo trabajaba en la música y de hobby nada más la carrera. Y amb el temps, la arqueología siempre me había apasionado, pero mai había pensado como una posibilidad, como algo que realmente es pudiera hacer. Pero amb el temps, cuando ya andaba avanzando y ya andaba acabando la carrera, pues van a ir las posibilidades de anar a excavar y todo eso, y vas a decir, bueno, pues anem a probar. Y probando, pues al final me ha trabajado una tesis y anándome a Anglaterra. Una tesi en Anglaterra. Este projecte, que ha sigut ara becat per la beca Marie Curie, va sorgir en aquesta tesi en Cambridge, que és on aniràs en setembre i allí estaràs 2 anys, no? Tot va sorgir allí. Sí, jo durant una de les estades predoctorals vaig passar 3 mesos, 2 mesos i mig, 3 mesos en la Universitat de Cambridge i, bueno, amb el supervisor d'allà en aquell moment estàvem els dos molt interessats en l'arqueologia computacional, en la transmissió cultural i en com tractar grans números de dades. I bueno, a partir d'ahí pues, va començar a sorgir una bona relació i van decidir que era una bona oportunitat preparar aquest projecte i això van fer. Jo el vaig preparar i ell em va ajudar molt en quant als tipus de redacció que es necessiten, en quant a com deus dir les coses per a que sonen millor, no? en les estances europees i res, i així em va sorgir. Clar, el tema de comprendre les dades en arqueologia és important i també una qüestió que es du a parlar d'un aspecte jo no diria que dificulta un poc el treball perquè hi ha una limitació concreta respecte a interpretar o treballar en aquestes dades que són limitades, és el que hi ha, els elements en arqueologia és el que hi ha i això diferencia aquest camp en altres camps a l'hora de parlar d'investigació. Comenta'ns, fes-nos una reflexió al respecte. Sí, doncs això és una de les diferències.
tu en molts casos d'investigació, doncs jo què sé, sociològics, psicològics, medicina, tu dissenyes un experiment, en aquest experiment dissenyes quantes persones necessites per a provar el que vulguis provar, i fas l'experiment, blablabla, i traus els resultats. En arqueologia això no funciona així. En arqueologia tu, per supost, és car, si tu, per supost, dissenyes experiments, però tu no estàs segur al 100% de lo que vas a trobar. Aleshores, t'estàs condicionat per lo que hagis trobat. Això d'una banda. D'altra banda, n'hi ha que saber què es pregunta a la informació que tens. És a dir, tu, per exemple, a una decoració ceràmica o a un estil d'un tipus de punta de fletxa, li pots preguntar sobre pues, les relacions culturals, sobre si estàs més similar a les d'allà, sobre si no, però, per exemple, transcendir això i voler preguntar sobre si simbòlicament això relaciona, doncs, pues, bueno, a lo millor estàs anant massa lluny. Tens que saber què li vols preguntar a cada cosa i com traure-li la major informació. Clar, això es porta a dir que és estrany trobar, o no hauria de fer-se, afirmacions categòriques radicals en el món per part d'un arqueòleg. És molt, molt complicat això. Sí, totalment. De fet, una cosa són les coses que es trauen en premsa i en divulgació, que això és una qüestió, però tu quan vas a l'article científic en el qual s'han dit les coses, mai o pràcticament mai veuràs que algun arqueòleg diga això és així. Ell sempre pues, pareix ser que en les dades actuals les hipòtesis apunten a què tal, encara que podrien considerar no sé quantos, mai es dirà res definitiu, perquè a més sabem que a lo millor ara apareix això i després deixen tres excavacions més i ens canvien el punt de vista, quan de fet va passar fa poc, quan van eixir, es va descobrir en Sud-amèrica el tema de que n'hi havia dones soterrades al costat d'armes de caça. Es pensava que les dones no participaven de la caça, però ara pues, pareix ser que sí que participaven de la caça. No es pot generalitzar, però almenys no es pot excluir la possibilitat de que participaren. Clar, això és que l'arqueologia s'enllença a la ciència, la ficció de Serra de Costa. Per supost, per supost. Això és lo important. La fantarqueologia n'hi ha que deixar-la de costat i n'hi ha que pensar, tractar això com el que és. Una ciència en la qual tu tens unes dades i a partir de les dades construeixes unes hipòtesis i ja està, i no n'hi ha més. Molta gent ens planteja quan aprenem d'arqueologia és el terreny, el camp, estar treballant, no?, en excavacions. No tenim en el cap aquesta part de despatx que és un poc la part que estem parlant ara de manejar, de treballar aquestes dades, que parlem dels ordinadors, de la informàtica, però tu barreges les dues coses, és a dir, tu sí, estàs treball de despatx, però el treball de camp no perds mai el contacte ni vols perdre el contacte amb el terreny. No, jo no, de fet, és una de les coses que de vegades passa, no sempre va unit els arqueòlegs de camp amb els arqueòlegs més computacionals, també per una qüestió de temps, vull dir, al final diràs cap a un costat o cap a l'altre. Però jo la meva intenció és, a mi m'agrada molt el treball de camp, he participat en molts treballs de camp i penso continuar fent-ho, també perquè penso que al final estar tancat en el teu ordinador pot acabar portant a que perdis el contacte amb el que realment succeeix en el camp. Quan tu estàs en el camp passen moltes coses i és quan realment veus com es poden comportar les dades in situ. I si vols saber com van les dades, has de conèixer el camp. Per a després poder portar l'ordinador, poder fer models matemàtics, models computacionals i el que tu vulguis fer. Però has de saber com funcionen les dades en el camp. Quan parlem, Alfredo, de ces troballes, no?, de arqueològiques, a més, pareix que estiguen, lo atractiu, que estan vives, perquè, a millor, dades que es trauen en el moment o setmanes després de del seu descobriment, al cap d'uns anys poden donar una nova interpretació o poden donar noves dades, és a dir, parlem d'elements que podríem dir que continuen estant vius. Sí, per supost. De fet, apareixen noves tècniques i a més les noves tècniques es poden tornar a visualitzar els elements. Vull dir, això, de fet, és un dels motius per als quals, d'una banda, cada intervenció arqueològica s'ha de considerar bé si s'ha de fer o si no s'ha de fer, perquè tu quan intervens un jaciment, ja està, el jaciment s'ha acabat. Tu arreplegues les dades, però tu el jaciment, bàsicament, estàs alçant-lo. Entonces has de considerar bé quan i com intervindre, per això també fan tant de mal les persones sense formació amb el detectoret i amb les coses, perquè un material és el seu context i necessites saber el context que tenia. I després, com estem comentant, si apareixen noves tècniques per a descobrir nous tipus de... per exemple, en l'art passa molt, tècniques per a saber la composició de les pintures. Això fa 30 anys no n'hi havia i ara sí que es pot saber. I això, el radiocarboni, pues, fins als anys 50 del segle XX no n'hi havia, després va aparèixer. Aquestes noves tècniques que van apareguent són les que es permeten anar un poc més enllà i això, per això necessitem que les dades originalment, tal com es van trobar, tinguin la major informació possible. Anem a tornar a parlar d'aquestes beques perquè, clar, sembla que passa tots els dies, però no passa tots els dies que un jove de Gandia, un jove gandià, siga elegit per el seu treball
per a donar-li una d'aquestes beques Marie Curie, que deia jo tan desitjades, perquè són quasi 1.700 treballs els que s'han elegit per a donar aquesta beca entre més de 12.000 que s'han presentat de tota Europa. Tu esperaves este resultat, el ser un dels becats en Marie Curie? La veritat és que no. Jo de fet, jo no comptava en això. O sea, jo vaig fer un projecte molt treballat. Jo vaig estar, pues, des de... vaig començar a preparar-lo, perquè en Cambridge primer t'exigixen valorar-lo ells primer, i si no directament ni prepares en ells, perquè tu has de preparar-lo en una universitat de destí. Vaig començar a preparar-lo en abril per a Cambridge, i des de maig fins a setembre, que va ser quan el van presentar, jo només feia el projecte Marie Curie. Vull dir que jo el vaig preparar molt. Però també és de veres que a l'hora d'aconseguir la beca no depèn molt del tribunal que n'hi hagi, pues, perquè per lo que siga, com el límit és tan estret entre els que la traguen i els que no, a lo millor simplement que la persona estigui més interessada en el teu tema fa que el doni més punts. Entonces, això és molt difícil. I jo per això jo no comptava en això, jo comptava en altres tipus de beques, i però bueno, quan vaig veure que me l'havien donat, pues supercontent, clar, sí, supercontent. I ara suposa això que te'n vas en setembre, d'ací uns mesos te'n vas a Cambridge, 2 anys, i allí treballar, el planning de treball està ja clar o una vegada estàs allí ja va dissenyant? No, és una de les parts del projecte, té que estar tota la implementació dividida per mesos, què vas a fer, quan vas a fer-ho, com vas a fer-ho, i tens que contemplar no només la part d'investigació, sinó les parts de divulgació, les parts de tant científica com més social, com si diguérem, has de proveir els temps i recursos que necessites per a cada moment, has de previndre també què vas a fer durant cada mes, vull dir, està tot ja... Després, òbviament, és flexible, quan tu aplegues al lloc, pues, bueno, segons com agenda les coses, és flexible, però tot està ja programat com va passar. Clar, estem parlant de tota una experiència internacional. Això obrirà portes? En principi, sí. En principi, deuria obrir-les. Com hem comentat, és una de les més prestigioses que n'hi ha ara a nivell europeu, i sí que deuria obrir portes. El món postdoctoral en Espanya, pues, sabem com està, i si no ho sabem, pues, està mal, ja vos ho dic jo. Aleshores, jo conec gent que l'ha tingut i després s'ha volgut tornar a Espanya i ha tingut que tindre contra de pràctiques. Però això no s'ha passat en Europa. Normalment no són tots, vull dir, n'hi ha gent que sí que aconsegueix altres coses, però vull dir, dependrà molt de la situació posterior, però en principi sí, clar, obri moltes portes i està molt ben valorat este contracte. Bueno, no descobrim res si diem que el tema d'investigació en Espanya falta molt per invertir, molt per valorar. Parlem de molta gent, en altres països, no valorem el que tenim ací, com és puga ser el teu cas. Clar, i deies tu que si el camp de la investigació està mal, en la part del postdoctoral, fotut. Claro, perquè al final molts dels que porten la part més grossa de la investigació són els postdoctorals, en molts casos, perquè és el que han de fer en aquest moment. Vull dir, tenen molts problemes, tenen molta feina administrativa, que això és una altra, en Espanya la feina administrativa que n'hi ha, però no tenen tanta com els IPs, aleshores són els que es dediquen més a aprofundir en la seva investigació. I clar, òbviament, pues sí, les condicions que n'hi ha ací en este país són molt complexes. Falta inversió i falta invertir millor. No només falten més diners, sinó que falta posar-los també millor. Falta reduir traves burocràtiques, falta facilitar més opcions per a moltes persones. Vull dir, no... En este moment pot donar-se el cas que tu portes 5, 7 anys clavant en la investigació, i que suposa que ja eres un professional, que portes anys... Parla d'etapa postdoctoral, suma-li 4 o 5 de predoctoral. Sí. I tu portes aquest temps clavat en la investigació, que ja portes 10 o 12 anys d'experiència, i de sobte s'acaben els contractes postdoctorals, no has tret una plaça per el que siga, i s'ha acabat. I s'acaba el món. Ara veig què fas. Entonces... No descartes la possibilitat d'aquest futur laboral estar fora de la teua terra, d'Espanya? Home, sí, clar que la considere, sí. Sí, jo, òbviament, a mi el que m'agradaria, pues, òbviament, és estar a la Universitat de València i estar allí tranquil i vindre el diumenge, que ma mare em fa una paella. Clar, a mi això és el que m'agradaria, clar. Però la realitat, pues, bueno, pues, veurem com va, i si n'hi ha que buscar fora feina, pues es buscarà fora la feina i es continuarà en Cambridge o en altre lloc on siga. Durant tot aquest temps, en la part musical, continuarà aparcada encara més, amb més raó? Sí, bueno, ara està aparcada perquè és el que hi ha. Total. Però la idea, jo durant tot aquest temps he continuat fent concerts. És de veres que no he pogut fer tots els que haver volgut,
per exemple, a mi m'agrada molt l'elèctric i encara d'haver tingut oportunitats no he pogut fer res en elèctric, però en acústic sí que estic fent i penso continuar fent-los, això no canvia. Això... Però en l'ordre de prioritats comencem un canvi? No, el mateix, perquè la prioritat meva continua sent la feina, que és la investigació. I ara, així com abans la feina era la música i després quan podia llegir, ara no, ara la meva feina és la investigació. Però el meu temps lliure i quan puc, pues sí que continuaran sent els concerts, això continuarà igual. Jo no sé, també en el món de l'arqueologia, comentaves tu abans, les tècniques van evolucionant. En el tema de la investigació també, la part tècnica, és a dir, els mitjans, també és una patacoixa de tot aquest procés d'investigació que en Espanya també es queda molt enrere respecte a altres països perquè fa a mitjans per a investigació. Ahir n'hi ha... Una cosa són els mitjans per a investigació, que sí que puc estar d'acord amb tu, que Espanya va darrere, i altra cosa són les coses que fan els investigadors. És sorprenent la qualitat dels investigadors espanyols respecte als mitjans que tenen. Vull dir, es fan moltes coses superxules i superinteressants amb la meitat de recursos. I a nivell, per exemple, en el que estic especialitzant millor, en el que és el desenvolupament teòric i metodològic i tot això, n'hi ha grups importants espanyols que estan fent coses molt xules. I com et comento, això lluitant al fet que pues, no tenen tants mitjans com en altres països europeus. En la qual cosa, si n'hi ha una dicotomia i n'hi ha gent molt potent, però que no té recursos que tenen en altres llocs. Anem a tornar per acabar esta xerraeta, Alfredo, a ese treball teu que t'ha dut a ser becat amb una beca Marie Curie que el portarà a partir de setembre durant 2 anys a Cambridge. No te vas a soles, per cert. No, me'n vaig anar amb parella. Sí, se n'anem els dos i, bueno, com ella és en la que tinc el grupet, pues allí continuarem tocant, allí no hi ha problema. En la parella i en la coseta, se n'anem... La família completa. La família completa, home, som un equip, se n'anem tot l'equip. Tota una experiència, el que deia, ese treball és important per és una qüestió molt atallent, no? Molt atractiva, de com de lluny, un poc el treball és fixar com de lluny i aclarir com de lluny podem arribar en la comprensió del passat. Això no té un punt i final. No, això no té un punt i final, però sí que pot valdre com a reflexió de, com dèiem abans, en el moment actual. Si hi ha noves tècniques, noves dades i noves formes, pues segurament podrem arribar més lluny. Però avui en dia, com de lluny podem arribar en la informació que tenim. Perfecte, pues Alfredo, Cortei, Nicolau, moltíssimes gràcies. Ens interessaven per el teu treball, que tu obris les portes, aquesta experiència fantàstica en aquesta beca Marie Curie, seleccionat el teu treball entre 12.000 que s'han presentat, més de 12.000 de tot l'àmbit europeu. S'han triat vora 1.700, quasi 1.700 treballs, i un d'ells és el teu. Així és que tenim un gran dia becat amb la beca Marie Curie. Bon viatge a partir de setembre. I ja tornem a parlar, per a fer un poc el balanç d'aquests 2 anys. Hi haurà alguna possibilitat de vindre durant aquests 2 anys, no? De fer alguna escapadeta? Sí, sí, sí. Home, sí, clar, jo aniré venint, home, clar. El que es va dir, l'espai és del diumenge, alguna té que caure en 2 anys. Perfecte, doncs quan acabin aquests 2 anys tornem a parlar per veure com ha acabat i a veure si també podem connectar alguna vegada via telemàtica ací en Telesafor per a que ens contes un poc l'experiència, el dia a dia, que també segur que serà molt, molt interessant. Perfecte. Moltíssimes gràcies. A vosaltres, moltes gràcies. Posem nosaltres el punt i final, ja hem vist, explicat així, és molt més fàcil que el nom en si del projecte d'este jove de Gandia, Alfredo Cortei Nicolau, que ha sigut becat amb aquesta beca Marie Curie d'entre més de 12.000 treballs presentats, projectes en tot l'àmbit europeu. Posem el punt i final, gràcies per estar ahí un dia més i si tenen ganes de trobar-nos, ja saben, ací en Telesafor. De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta 1000 megas. Y ahora, y hasta verano, durante los próximos 6 meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento. Más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente Adamo a casa. La fibra más rápida del país.